El monument al mig del riu a Tortosa, que fa referència a la Batalla de l'Ebre, podria desaparèixer aquest estiu. Aquestes són les intencions del Departament de Justícia. Atenció, però, si una associació veïnal d'aquí Tortosa aconsegueix recollir més de 400 firmes, podria paralitzar el procés. En seguida els expliquem tots els detalls al Connecta 10 Comarques. Anèssim capítol del monument franquista de la Batalla de l'Ebre a Tortosa. El col·lectiu per la reinterpretació del monument ja té gairebé a punt les 400 signatures que necessita per presentar una iniciativa popular a l'Ajuntament de Tortosa per frenar la retirada que impulsa el Departament de Justícia. El col·lectiu demana que reinterpreti. Recordem que aquesta és la voluntat també que va ser el resultat d'una consulta popular que es va fer ara fa 5 anys. Roger Font, de moment el monument està al seu lloc, però la previsió és retirar-lo aquest mateix estiu, no? Bona tarda, Jordi. Doncs en principi la idea és aquesta. La polèmica ha estat servida entre el Departament de Justícia i l'Ajuntament de Tortosa, perquè quan es retiri aquest estiu, en principi, aquest monument que tenim aquí al darrere, la pilastra que el subjecta, acabaria quedant en desús aquí al mig del pont. El que demana el Consistori Tortosa i a la Generalitat és que s'instal·li el pont que unia els dos barris més importants d'aquesta ciutat. Ara bé, aquesta qüestió ara queda en segon pla, perquè el col·lectiu ha demanat, després d'estar intentant aconseguir aquestes firmes, per demanar que no es retire, paralitzar aquesta retirada i demanar la reinterpretació per respectar la consulta popular. En seguit tindrem temps de parlar amb ells aquí en directe des del riu a Tortosa per reconèixer tots els detalls, però abans volem fer una cronologia d'aquest monòlit, un dels monòlits més polèmics aquí a les Terres de l'Ebre, que es va instal·lar aquí al 1962. Abril de 1938. En plena retirada, l'exèrcit republicà detona l'antic pont de la Cinta de Tortosa. Queda en peu, al mig del riu Ebre, una pilastra. 27 de novembre de 1962. El governador civil de Tarragona i l'alcalde de Tortosa, Joaquim Fabra, encarreguen a l'escultor Lluís Maria Samuells el disseny d'un monument als caiguts a la Batalla de l'Ebre. 13 de novembre de 1964. En el context de la celebració dels anomenats 25 anys de pau, s'acaba de construir el monument, una piràmide de 45 metres coronada amb l'estàtua d'un soldat que enlaira un estel. El monument té altres símbols, com una creu cristiana o un àguila imperial que sosté el Víctor, el segell de Franco. 21 de juny de 1966. El dictador inaugura el monument de la Batalla de l'Ebre enmig d'una gran expectació tortosa. La càmera de Mariano Jové immortalitza el moment. La ciutat es converteix en l'aparador del règim. El dictador i la seva esposa visiten la catedral i besen el reliquari de la cinta. Després, Franco es dirigeix al públic des d'un escenari muntat a ferreries i deixa clar quin és el sentit del monument que tot just inaugura. Por eso hemos de agradecer a Tortosa, ciudad mártir de aquella epopeya, que haya querido perpetuar aquella gesta con este grandioso monumento al heroísmo de tantos españoles. 1986. Els primers anys de la democràcia retiren els símbols més evidents que fan referència al franquisme, el Víctor de Franco i la inscripció al caudillo de la cruzada i la paz d'Espanya. 28 de maig de 2016. L'Ajuntament de Tortosa convoca una consulta amb dues opcions, retirar el monument o mantenir-lo i reinterpretar-lo. Guanya la segona opció amb el 68% dels vots. La participació arriba només al 31% del cens. Tots els partits del consistori, excepte la CUP i el PP, havien donat suport a la consulta enmig d'una tensió mediàtica inaudita. 1 de març de 2017. Un jutge de Tarragona determina que l'Ajuntament no és competent per retirar el monument a no ser un bé municipal. L'advocat Eduardo Ranz havia denunciat l'Ajuntament per, segons ell, incomplir la llei de memòria històrica. 7 d'octubre de 2020. La consellera de Justícia, Esther Capella, confirma que el seu departament assumirà el cost de la retirada del monument i retreu al govern espanyol la seva deixadesa. Justícia reclama un informe de la Confederació Hidrogràfica que arriba al dia següent. 23 d'octubre de 2020. L'informe de la CHE deixa via lliure perquè l'Ajuntament de Tortosa tregui el monument del catàleg de patrimoni de la ciutat. Un ple extraordinari ho aprova amb l'únic vot en contra de Ciutadans. El govern municipal subratlla que la descatalogació no té cap efecte jurídic. Des de Justícia, però, diuen que això permetrà que ningú posi obstacles a la futura retirada.
Aquesta és la cronologia d'aquest monument que tenim aquí al darrere. Volem parlar d'aquesta petició que es vol fer a l'Ajuntament de Tortosa amb Albert Curto, un dels portaveus membres d'aquesta plataforma, d'aquest col·lectiu. Bona tarda. Bona tarda. Albert, explica'ns què és el que demaneu i què preteniu amb aquestes 400 firmes que voleu presentar a l'Ajuntament. Bé, això és un acte més, una activitat més que volem fer del col·lectiu Corem B, que una mica el que se pretén bàsicament és evitar el desmantellament del monument i donar resposta al que en el seu moment es va demanar i en el que en el seu moment la consulta popular que es va fer el 2016 aquí a la ciutat, que va ser la de reinterpretar el monument. Llavors, bueno, ens ha sobtat molt que malgrat això se continua, diguéssim, endavant aquest desmantellament i llavors, bueno, una mica el que intentem mitjançant aquesta activitat que dèiem de les signatures, però també des d'uns altres punts de vista, doncs, bueno, que les autoritats pertinents recapaciten el tema i intenten, doncs, bueno, de moment, mantindre el monument. Albert, creu que aquestes firmes arribaran a bon port, que l'Ajuntament pot aconseguir paralitzar el procés que té el Departament de Justícia ja en marxa per retirar el monòlit aquest estiu? Bé, a mi no em pertoca dir-ho, això ja ho diran ells. Nosaltres farem la nostra labor, pensem que com a col·lectiu i com a ventall prou ampli de la ciutadania, doncs demanem que se'ns escolti i, bueno, llavors les autoritats diran, o pensaran, o faran el que ells convingui, però nosaltres el que estem convençuts és que no deixa de ser, malgrat la càrrega ideològica que pugui tindre el monument, és un actiu de primer nivell, és un monument que bueno, valdria la pena reciclar-lo. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Albert. Aquesta és una imatge que, per tant, encara no sabem si continuarem o no veient aquest estiu a expenses de que aquestes firmes que han d'arribar encara a l'Ajuntament de Tortosa puguin arribar al Departament de Justícia i frenar o no la retirada d'aquest monòlit franquista que ha donat tanta polèmica des del 1964, no 62, que abans al principi m'he errat, ha donat des de tot aquest temps. Déu-n'hi-do tota la cronologia i sembla que de moment doncs, no hi ha fi. Veurem doncs, què acaba passant aquest estiu. Moltes gràcies, Roger.